Hola a tothom, feia molts dies que no hi havia vídeo, vaig fer alguns tutorials al principi del confinament, però les coses s'han anat complicant. La veritat, hem fet una cantada col·lectiva, el Canta amb mi, amb els de Cinc Samsung. Cada divendres fem un concurs col·laboratiu amb les cases de Catalunya en el Kahoot, amb el pop-up escolar. El pop-up cada vegada també ha agafat més empenta amb el tema digital i la veritat és que hem fet coses molt xules. També l'altre dia vam fer la gala a través de la ràdio dels Premis WAPS.cat. Bé, he anat fent moltes coses, no he pogut parar i la veritat és que això no he anat fent tants vídeos, però és que ara n'havia de fer un perquè us havia d'anunciar dues coses molt importants per tots aquells que em seguiu. Una d'elles és que estreno pàgina web. Bé, de fet ja existia holamariola.cat, però en aquest cas era un WordPress que portava jo mateixa, però el WordPress, com sabeu, tothom diu que és molt fàcil, però si no l'utilitzes cada dia i per les publicacions arriba un moment que ja no te'n recordes com funciona, no? I per tant és quan vaig anar directament a la gent de Tirabol, al Joan Camp, demanant-li que si em podien fer una pàgina web que fos molt més senzilla, molt més fàcil a l'hora d'editar i pujar contingut i que m'anés més bé. I ara el disseny que veureu, holamariola.cat, me l'han fet, el Guillem, el Joan de Tirabol, i la veritat és que estic supercontenta perquè és molt fàcil, puc també canviar mòduls, la puc tonejar de la manera que jo vulgui, però és una estructura molt senzilla, molt neta, contacte, xarxes socials des d'allà cap a les xarxes i cada dia o quan volgués puc anar publicant coses. I d'altra banda també estic supercontenta del logotip que m'ha fet la dissenyadora Gina Serret. Ha agafat molt el meu aire, m'agrada molt a mi el disseny dels anys 70, vintage però actualitzat, no? Llavors és un logotip que respira una mica anys 70, no? Una mica també hippiós fins i tot, però en canvi posat molt al dia, amb una bafarada que no és del còmic, sinó una bafarada actualitzada. Per tant, estic supercontenta, us recomano molt els serveis de la Gina Serret i també de Tirabol i per tant ja estic començant a veure quina pot ser la meva marca personal a les xarxes i estic acabant-la de definir fins a aconseguir un tot. Encara em falta una mica, però de moment jo vaig treballant per aconseguir-ho. Gràcies!